Demostració raonada de la llei de la gravitació universal. Els planetes descriuen òrbites quasi circulars al voltant del Sol. Si considerem que el planeta descriu un moviment circular uniforme, aleshores sabem que aquest planeta està sota l'acció d'una força central que produeix una acceleració normal. L'única força que actua sobre el planeta és la força de la gravetat. Aleshores, la força de la gravetat ha de ser igual a la massa per l'acceleració normal. Sabem que l'acceleració normal és igual a la velocitat al quadrat dividit entre el radi. Aleshores, si substituïm en aquesta fórmula, massa per velocitat al quadrat i dividit entre el radi. També sabem que la velocitat és igual a la velocitat angular multiplicat per el radi. Aleshores, tornem a substituir, tindrem que la massa per la velocitat angular al quadrat per el radi al quadrat dividit al quadrat me queda un radi. Si seguim substituint valors que coneguem dins de la fórmula, també podem substituir el període. Sabem que la velocitat angular és igual a 2pi partit per el període. Aleshores ens quedaria que la força de la gravetat és igual a la massa per velocitat angular al quadrat, 4pi al quadrat dividit entre el període al quadrat i multiplicat per el radi. Si tenim en compte la tercera llei de Kepler, ens diu que el radi al cub és proporcional al període al quadrat. Aleshores, d'ací podríem obtindre que el període al quadrat és igual al radi al cub partit per una constant. Si reescrivim la fórmula 1, tenim que la força de la gravetat és igual a 4pi al quadrat per la massa per el radi per la inversa del període, que és igual a 4pi al quadrat per la massa per el radi per una constant dividit entre r al cub. De manera que este r se me va en el cub y me queda un radi al quadrat. Si ho escrivim d'una altra manera, me quedarà 4pi al quadrat per una constant per la massa partit per el radi al quadrat. I podem veure que tot això és una constant a la que podem anomenar constant sub T. I aquesta serà la nostra fórmula 2. Finalment, si tenim en compte el tercer principi de la dinàmica, o principi d'acció-reacció, sabem que la força gravitatòria que actua sobre la Terra ha de ser igual a la força gravitatòria que la Terra exerceix sobre el Sol. Aleshores, seguint aquest principi, la força gravitatòria sobre el Sol serà igual a una constant, que en aquest cas li direm la constant del Sol, multiplicat per la massa del Sol i dividit per el radi al quadrat, que serà el mateix. Aleshores, si la força sobre el Sol ha de ser igual a la força sobre la Terra, gravitatòria sobre la Terra, això vol dir que la constant de la gravetat del Sol per la massa del Sol dividit per r al quadrat ha de ser igual a la constant de la gravetat de la Terra per la massa de la Terra i dividit entre r al quadrat. Per a que aquestes dues forces siguin iguals i per a obtindre una expressió que ens valga en els dos sentits, la constant de la Terra
ha d'incloure la massa del Sol i la constant del Sol ha d'incloure la massa de la Terra. I per tant, si la constant del Sol és proporcional a la massa de la Terra i la constant de la Terra és proporcional a la massa del Sol, això vol dir que la força de la gravetat és igual a una constant que anomenarem G, constant de gravitació, per la massa del Sol, per la massa de la Terra i dividit entre el radi al quadrat. I aquesta és la fórmula que buscàvem. Espero que us sigui útil.